Avui inaugurem aquest espai que volem que sigui un punt de trobada, que sigui un equipament més d'aquesta ciutat, un equipament a disposició de tothom, però especialment dels joves, que són la nostra raó de ser. Esperem, com ha dit el president, que aquest nou espai ens permeti engegar noves activitats, les que nosaltres us proposarem, però també les que els joves de Girona i d'arreu vulguin proposar-nos. Joves i ninis, és a dir, que a Catalunya i a Espanya hi ha ninis. M'agrada també posar l'accent en no poden estudiar o no poden treballar, perquè això també és un fet que ens convida a tothom a reflexionar de les raons per la qual molts joves no poden tenir aquesta oportunitat. És a dir, la persona del mentor és una figura que alguns de vosaltres i alguns dels premiats que ens acompanyen avui citeu sovint. Aquesta és una figura clau? Sí, és importantíssima a la meva carrera i acaba sent com un pare, gairebé, però després van apareixent figures, o sigui, aquell expert en el tema que t'atrau, que et dona consells. Si quan diem tots tenim un punt, no crec que ens referim a tots tenim un talent, sinó tots tenim la nostra oportunitat, tots tenim la possibilitat de tenir aquesta actitud davant de la vida. Som capaços de formar a través de graus, però potser ens hem oblidat d'una de les funcions principals de la universitat, que és formar persones lliures, crítiques i compromeses socialment. ¿Qué ha cambiado en vosotros? ¿Qué valores os han modificado para ser lo que hoy sois? O sea, cuando miro atrás, vértigo. O sea, ha sido muy, muy difícil. Y diría que el componente mágico es el equilibrio. Yo creo que hay que intentar potenciar todo eso que tienen los niños que los adultos ya hemos perdido, que es la imaginación, la capacidad de preguntarte por todo. No busquemos culpables, porque no los hay, busquemos responsabilidades y asumamos todos la responsabilidad para construir.